necessari que tens un espírit aventurer, i molt aventurer. Aquells que tinguin l'espírit aventurer, una manera és intentar trobar respostes a coses que no sabem. És un camí apassionant, és un camí dur, aviso, però si teniu aquest gossanet, aquesta necessitat de conèixer coses noves, endavant, doncs. òptima per mesurar aquesta mostra i hauríem de fer una dilució de la mostra, per exemple, perquè ens entri en el rang de... visita. Us ha agradat? Sí. Què és el que us ha agradat més? Doncs aquesta prova. El laboratori. Sí? El laboratori? Ha sigut, no sé, així entretingut, no és només com teoria, sinó més pràctic, més, no sé, sí. Molt bé. Ha estat bé. Heu trobat a faltar alguna cosa? Jo crec que no. Ha estat bastant bé tot. Sí, molt complet. I us agradaria tornar? Sí. A veure més coses, perquè aquí hi ha molt més coses, saps, per veure. Ens ha faltat veure més coses. Bueno, clar, avui us ha tocat aquest laboratori, no? Molt bé.